Treu-te'ls i el rasquem. Sí, abans sembla que ni tal que sí. Dóna-me-la. El que estic jo millor, Núria. Saps si es mullen? Si no havia vist mai, ja. Bueno, no sabia ni què passés. Vinga, a veure com aguanten. Hòstia, quina diferència. Joder. Aquí hi havia un tallat, em sembla. Que havia un tallat aquí al final. On és el Ramon? A darrere. Tira, tira. Ramon. Vinga.
Però aquí hem pujat abans. Sí. Duración 3 horas 5 minutos 36 segundos. Frecuencia cardíaca 133 latidos Uah. por minuto. Què passa? No, estic 10 pulsacions per sobre del màxim de mitja. Tinc que estar a 123, per sota 123 tinc a 133. Tira, tira. No, que jo vaig millor darrere teu, que vaig controlant com ho fas. I també agafes el gel? Ah? El gel també el portes a No, la sal? que jo sàpiga no, no? Com que dius que fas el que jo faig? Bueno, ara. Bueno, intento fer el que tu fas. Què dius? Doncs per aquí vaig. Passa, tranquil. Però aquí hem pujat abans. Sí.
passa? No, estic 10 pulsacions per sobre del màxim de mitja. Tinc que estar a 123, per sota 123 estic a 133. Tira, tira. No, que jo vaig millor darrere teu, que vaig controlant com ho fas. I també agafes el gel? Ah? El gel també el portes a No, la sal? que sàpiga no, no. Quan que dius que fas el que jo faig, Bueno, ara. Bueno, faig, intento fer el que tu fas. què dius? Doncs per aquí vaig. Passa, tranquil. Bueno, faig, intento fer el que tu fas. Què dius? Doncs per aquí vaig. Passa, tranquil. Què? No podem passar el riu. Aquí al riu. Hem d'anar per aquí. Els dos són un pozo. Hi ha el riu, no podem creuar.
a la dreta. Avui hi ha el cargol. Mira, va. No me fuerte tirado. Us hem baixat en 10 minuts. Sí. Si no arribés a ser que estem enganxant els esquís, en 2 minuts estem aquí. Quina mala folla. Bueno, però ja està.